Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre un altre exercici de matrius. En aquest cas ens diu, si tenim les matrius A, que està formada, és a dir, la matriu A és d'ordre 2, 2, tenim dues files i dues columnes, és una matriu quadrada en aquest cas, i ens diuen que la A està formada per 2x, 3z, x menys y i 2y, i la matriu B també és d'ordre 2, 2, 2, és a dir, dues files, dues columnes, i està formada per 4y menys t i z i 3x més 4. I ens diu en aquest cas l'exercici que trobem els valors de x, y, z i t si A ha de ser igual a B. Per començar, el que hem de tenir clar és que dues matrius només les podem igualar si són del mateix ordre. En aquest cas ho compleixen, dues files, dues columnes, dues files, dues columnes. Per tant, anem a igualar una matriu amb l'altra i a partir d'aquí el que hem de fer és igualar, diguéssim, el primer número amb el primer número, el segon amb el segon, és a dir, cada número que ocupa la mateixa posició de fila i columna, és a dir, aquest seria l'element 1, de la fila 1 i la columna 1, l'hem d'igualar amb l'element 1, és a dir, de la fila 1 i columna 1 de l'altra matriu. Per tant, això ens quedarà 2x és igual a 4y. L'altre, igualarem aquest d'aquí amb el seu, diguéssim, igual, que seria 3z és igual a menys t. Els de la segona fila els igualem amb els de la segona fila, x menys y és igual a z i a l'últim l'igualem també amb el de la seva posició, que seria 2y és igual a 3x més 4. A partir d'aquí, depèn de l'exercici, ens quedarà alguna cosa més fàcil o més complicada. En aquest cas ens queden 4 equacions, tenim 4 incògnites a trobar, la x, la y, la z i la t, i el que hem de fer és intentar veure per quina podríem començar, si és que fos fàcil, o quines dues agafem per fer un sistema entre elles. En aquest cas, per exemple, si veiem la primera i l'última, ens podem fixar que totes dues tenen la x i la y. És a dir, aquesta té la z i la t, però no n'hi ha cap més que tingui la z i la t, per tant, no podríem començar per aquesta. Aquesta té 3 incògnites, per tant, la podríem també deixar de banda de moment. Agafaríem les dues, aquestes que diem, 2x és igual a 4y i 2y és igual a 3x més 4. A partir d'aquí, fem un sistema amb aquestes dues equacions. El que podem fer, per exemple, és aïllar la x d'aquí, és a dir, anem a fer el mètode de substitució. Aïllem la x de la primera equació, que ens donaria 4y entre 2, és a dir, aquest 2 està multiplicant, passa dividint, i si simplifiquem ens donaria que la x val 2y. Què fem? Anem a l'altra equació i substituïm la x pel valor de 2y. És a dir, anem en aquesta altra i el que fem és anar copiant i quan trobem la x li posem 2y més 4. Si resolem això, ens donaria 2y és igual a 6y més 4. Si passem les i's a un cantó i els números a l'altre, aquest 6y passaria restant, 2y menys 6y és igual a 4. Si ho ajuntem, menys 4y és igual a 4. I a partir d'aquí, el menys 4 ens passaria dividint i ens donaria menys 1. Per tant, ja tenim que la y val menys 1. Si ho substituïm aquí en el primer pas on hem aïllat la x, trobarem la x, és a dir, la x serà igual a 2 multiplicat pel que ens ha donat la y, que és menys 1, és a dir, la x ens donaria menys 2, i aquí, per exemple, podríem, és a dir, ara ja hem trobat la x i la y, i hem fet servir aquestes dues equacions, i si ens hi fixem, amb aquestes dues altres equacions podrem trobar les incògnites que ens falten. Amb aquesta equació d'aquí no podem encara
perquè no sabem ni la z ni la t, però en aquesta d'aquí, com que ja sabem el valor de la x i la y, podem trobar la z, i quan sapiguem la z podrem trobar la t. Si anem aquí, la z ens dona x menys y, la x ens ha donat menys 2, menys la y, que la y és menys 1, és a dir, menys 1, cuidado amb el signe, menys i menys serà més, per tant, menys 2 més 1 ens donaria menys 1. La z tindria un valor de menys 1. I ara, si anem aquí, podem trobar la t. Aquí ens diu menys t, el que podem fer és canviar el signe de les dues bandes de l'igual i la t ens donaria menys 3 per z, que en aquest cas, si la z ens ha donat menys 1, substituïm aquí menys 3 per menys 1, que ens donaria 3 positiu, menys i menys seria 3, i aquest seria el valor de la t. Per tant, veiem que, entre cometes, és un exercici fàcil, però que necessitem saber resoldre sistemes.